Bon dia, benvinguts i benvingudes a la sessió de l'ortofoto territorial, del producte ortofoto territorial de l'ICGC. Soc en Joan Arnaldic, el cap de l'àrea d'anàlisi i tractament de dades, que, entre altres coses, és l'àrea encarregada de preparar els formats de distribució i els geoserveis d'aquest producte. Com sabeu, el 2023 l'ICGC va implementar un canvi en la manera de distribuir els productes d'ortoimatge, de com venia fent, i va agrupar les diferents sèries d'ortofoto de 25 centímetres, 5.000 i 25.000 en un sol producte, incloent els històrics. Llavors, aquesta nova manera de distribuir l'ortofoto amb el producte ortoterritorial ha conviscut amb la manera antiga fins l'any passat, fins al 2024, en què definitivament es va enretirar, i aquesta edició de l'orto és la primera que només es publicarà a través de l'ortofoto territorial. Llavors, s'ha vist la conveniència una mica de fer aquesta jornada formativa, divulgativa, per tal una mica d'afavorir l'acompanyament i la transició dels antics usuaris de l'orto cap a aquest nou producte. Llavors, compartiré pantalla. Els objectius d'aquesta sessió llavors serien aquests que comentava. Sí, els objectius serien això. Primer, donar una descripció general del que és el producte de l'orto territorial, veure com encaixa dintre del panorama i del catàleg de productes de l'ICGC, explicar una mica la motivació de per què s'ha fet aquest canvi i quins avantatges creiem que pot oferir als usuaris respecte a la manera antiga, i també oferir una mica una panoràmica de les diferents maneres d'accedir en aquest producte a través dels diferents canals que hem previst. Finalment, recollir qualsevol dubte o necessitat o dificultat que hagi pogut sortir en aquesta primera fase d'implementació d'aquesta distribució, una mica rebre quina ha sigut l'experiència o les primeres experiències d'ús del producte per part dels usuaris. Llavors, sense més, passo a descriure una mica per sobre què és l'orto territorial. Començo amb una sessió de transparències que serà més o menys breu, i després sí que començaré a fer una demostració més interactiva amb les eines que hem previst per accedir a l'ortofoto. L'orto territorial, cal recordar que no neix del no-res, que la producció d'orto de l'ICGC comença l'any 83. Hi ha unes fites i una evolució a mesura que avança la tecnologia i a mesura que som capaços de donar més servei. Aquestes són algunes, en podria haver escollit d'altres. El 96 es fa la primera cobertura infraroja, el 2006 la primera cobertura en digital, i la fita important és l'any 2008 fins a l'actualitat. Les millores en productivitat, tant en tota la cadena de producció, des del vol fins a la generació de producte final, fan que puguem oferir una cobertura anual de tot el territori de Catalunya a 25 centímetres de resolució. Llavors, l'any 2022 és el primer any que, com comentàvem abans, es publica l'orto territorial. Ja es pot veure una mica que la motivació principal és que al llarg d'aquests, des de l'any 83 fins al 2022, hi ha una evolució tecnològica molt important. Canvien les capacitats tècniques, el maquinari, la possibilitat de volar, la manera d'orientar tot el procés de generació de l'ortofoto, i en canvi la distribució d'alguna manera seguia sent la distribució que heretàvem de la manera antiga de produir. En particular, un dels motius principals és que abans les diferents sèries que s'estaven distribuint d'ortofoto
realment eren el resultat d'un procés diferent de producció. És a dir, el vol era diferent, es volava a diferents alçades i l'origen de les dades era diferent, eren fotogrames diferents. No? Això des del 2008 i amb el procés digital passa a ser obsolet, és a dir, sempre es vola a màxima resolució i la resta de sèries s'estava generant per generalització. Per tant, conceptualment les dades són les mateixes i era començava a ser una mica redundant tenir les piràmides precalculades, més quan hi ha formats de distribució que permeten generar les piràmides. En el fons, una imatge de 25 centímetres en piràmide tenia la mateixa informació que l'Orto 5 o l'Orto 25. Un altre motiu és que teníem el treball de les sèries temporals quedava una mica més dispers i veiem que és un producte que cada cop té més utilitat i té més valor i a mesura que anàvem afegint cobertures anuals al territori doncs volíem facilitar l'explotació d'aquesta diferència de les sèries temporals i posar-ho en valor i accessible i més fàcilment explotable per part dels usuaris. I l'altre és que això també s'emmarca en un procés de repensament dels criteris generals de distribució dels productes ICGC i tractar-ho d'una manera una mica més global i per tant, també es busca tornar a encaixar el producte ortofoto dintre de la resta de productes. Llavors, com dèiem, quan diem aquesta manera més global de pensar la distribució o aquest encaix amb la resta de productes, hi ha uns criteris generals que intentem aplicar a tots els productes dintre l'ICGC, que serien aquests. Un és que intentem adaptar-nos a cada cas d'ús, és a dir, en comptes d'oferir un sol producte final i que l'usuari hagi de treballar excessivament per incorporar-lo dintre de les dels seus fluxos de treball o dels seus projectes, intentem apropar-nos nosaltres a cadascun dels casos d'ús i de les maneres d'utilitzar-ho perquè l'usuari ho pugui rebre més immediatament. La contrapartida d'això és la multiplicitat. Cada cop com que hi ha més formats i més maneres d'accedir a la informació, de vegades costa una mica navegar per totes aquestes opcions i és possible que alguns usuaris o algunes usuàries estiguin accedint a la informació d'una manera que no seria la que millor li aniria. I el sentit de jornades com aquestes és una mica fomentar aquesta orientació entre els diferents formats. Un altre criteri general que he donat és que els formats o són estàndard o preferentment OGC o, com a mínim, són estàndards en la indústria que la seva lectura es pot fer lliure de cost. Per exemple, en el cas de l'orto territorial tenim el format SBW, que és un format molt extès, que si bé és comercial, els lectors estan disponibles per tots els GISUs i lliure de cost. L'altre concepte que és que siguin autocontinguts, la idea és que la informació sigui el més directament explotable que es pugui. És a dir, que no s'hagi de fer processos previs o que no s'hagin de consultar fonts de dades externes o que no s'hagin de llegir manuals. Això potser en l'ortofoto, quan ja veurem com s'implementa, perquè sí que hi ha alguns criteris que tenen algunes implicacions, té molta més implicació en els topogràfics. Però la idea és aquesta, que la informació sigui que obrint un arxiu o carregant-ho directament en un GIS l'usuari pugui començar a entendre quina és la informació que proveïm. L'altre és unificar nomenclatures. Ho veurem més endavant, que hi ha uns infixos que en tots els productes de l'ICGC acaben volent dir el mateix. En concret, quan parlem de productes que porten territorial en el nom, vol dir que cobreixen tot el territori de manera homogènia, i en aquest cas avui parlem de l'orto territorial, però també hi ha topografia territorial, hi ha líder territorial, hi haurà elevacions territorial dintre de poc amb els diferents models d'elevacions i contrasta, per exemple, amb altres productes que són d'àmbit local, que porten àmbit local.
I llavors un altre dels criteris que intentem seguir en la distribució de l'ICGC és ens intentem integrar en els fluxos de treball i els programaris dels usuaris. Veurem què vol dir això, però intentem afavorir a través de connectors, plugins, facilitats per la descàrrega que ens utilitzin des de les eines mateixes perquè no hagin de fer una descàrrega prèvia o passos previs. El que dèiem, intentem adaptar-nos als casos d'ús. En el cas de l'orto territorial, què vol dir això? Doncs tenim aquests identificats, potser n'hi ha més i potser surten a la conversa que hi pugui haver més endavant, però, per exemple, alguns molt clars són els usuaris i les usuàries que prefereixen una orto de màxima qualitat, tant el que fa exactitud posicional com radiometria, perquè potser l'utilitzen per presentar projectes, per generar els seus mapes o les seves impressions i l'han de solapar sobre cartografia ja existent i llavors necessiten que tots els objectes estiguin al màxim lloc possible i que no tingui artefactes. Per contra, hi ha d'altres usuaris i usuàries que el que volen és la màxima actualització, és disposar de la informació que veu la càmera sobre el territori el més ràpid possible perquè, hi ha projectes d'inspecció, veure com evolucionen unes obres, per exemple, doncs el que volen és màxima actualització. Pel que fa, quan entrem en els històrics, sobretot les cobertures, després ho veurem més a la pràctica què vull dir amb això, el que són cobertures que abasten diferents anys, doncs hi ha usuaris que potser i usuàries que prefereixen tenir tot el territori de Catalunya cobert i n'hi ha que el que volen és exactament el d'aquell any. Llavors el geoservei, per exemple, permet aquests dos casos d'ús. Un altre cas d'ús és això, utilitzar-ho com a cartografia de base, simplement com a referència d'un projecte o per interpretar en un moment el territori, com es faria servir un mapa base topogràfic i per exemple, un altre cas d'ús, per exemple, és aquesta opcionalitat entre voler una actualització automàtica quan es treballa en un projecte GIS, de manera que si obrim el projecte dintre d'un any, doncs obri les dades tal com estan actualitzades dintre d'un any, o volem fixar un tall sincrònic en un moment donat del temps perquè hem de documentar el projecte tal com estava en el moment que es va fer, per exemple. A través de les distribucions o dels diferents canals i opcions que donem per accedir a l'orto territorial intentem tenir en compte com a mínim tots aquests casos d'ús. Pel que fa a formats i protocols, un altre, òbviament els geoserveis són BMS o GC estàndard. Llavors, formats d'orto completa, és a dir, que tota la imatge són formats que tenen la piràmide inclosa i, per tant, substitueixen no només l'orto a màxima resolució, sinó totes les escales que es poden derivar d'aquesta resolució i es poden llegir de manera eficient a través de la xarxa. I els dos formats serien el GeoPackage Raster i l'SW, que són els que precalculem, però el que dèiem abans, amb la millora o un dels canvis que hi ha hagut en la producció durant tots aquests anys, el que permeten és que el temps de procés i les màquines cada cop més potents permeten generar la informació a demanda, quan abans l'havíem de precalcular. Llavors hi ha aquest intercanvi entre precalcular i haver d'alocar molt d'espai o generar-ho sota demanda i poder-ho calcular en el moment que es necessita i la zona que es necessita. El que permet fer-ho sota demanda és que podem multiplicar els formats de descàrrega i quan es descarrega per zones a través del descarregador, per exemple, que després el veurem, doncs es poden descarregar en JPEG, JPEG 2000, PDF, TIFF i SW, a part dels altres que tenim precalculats. Quan dèiem el criteri que els formats fossin autocontinguts amb l'orto territorial, en què es tradueix? Doncs que hem passat de distribuir per fulls a fer-ho per zona d'interès o a través d'aquests formats que inclouen la piràmide i que amb un sol arxiu hi ha tot Catalunya. Això amb usuaris
tècnics del departament potser és menys necessari, però per usuaris del públic en general, el fet d'haver d'anar a buscar en un altre índex al final, que són els talls, i quin és el nom del full de la zona amb la que volen treballar, doncs complica una mica l'accés a les dades, que no pas. A més, sempre hi havia aquest efecte de que la zona de treballar agafava diferents, encara que no fos molt gran, si queia entre diferents fulls, doncs s'havien de descarregar els diferents fulls. Pel públic en general, creiem que també pels usuaris tècnics acaba sent més fàcil poder treballar per zona d'interès o enllaçar a l'orto sencera. L'altra implementació d'aquest concepte, de que sigui el més autocontingut possible, és posar les metadades, per exemple, en aquest fitxer info dels BMS, de manera que des d'un GIS es pot consultar les dates de vol dels arxius sense necessitat de recórrer a descàrrega d'arxius de metadades, i també intentem que en els repositoris de descàrrega sempre hi hagi algun enllaç directe a la IDE on hi ha un índex amb tots els canals de descàrrega, formats i també les metadades aquestes que dèiem que enllacem al GeoSurvey. L'altre criteri que dèiem d'adaptar-nos és la nomenclatura. És una mica per encaixar amb la resta de productes i fer-ho el més intuïtiu possible. Intentem tant en els noms dels geoserveis, en les URLs de tots els productes, com en els formats de descàrrega, com en tots els llocs on pugui aparèixer aquest producte, utilitzar una nomenclatura que sigui consistent a través d'acrònims semàntics, que serien aquests noms, en aquest cas ortoterritorial, que identifiquen el producte, però també utilitzant sempre els mateixos infixos amb els mateixos significats en tots els productes. Ja hem esmentat abans el tema territorial versus local, per exemple, per l'àrea de treball, però també veurem més endavant que quan utilitzem la paraula provisional doncs sempre ens estem referint a aquelles capes, aquelles fonts d'informació d'un producte que potser no està acabat, però que està si és per aquells usuaris que volen la immediatesa i la màxima rapidesa i poder veure que valoren la velocitat d'actualització i poder captar el territori amb el mínim retard possible, encara que la qualitat no sigui la final. I després també un altre dels acrònims que utilitzem, dels infixos que utilitzem sovint, és el de vigent. El de vigent, el que ens referim sempre és a productes que sempre referiran a capes de GeoSurvey o arxius que sempre refereixen al que té és final, màxima qualitat de l'any vigent, de l'últim any. O sigui, és l'últim producte final que s'ha acabat. Estan pensats per si algú fa un projecte GIS i enllaça a un arxiu que està dintre de la capa vigent, quan torni a obrir-lo s'haurà actualitzat automàticament a l'última versió de l'ortofoto final que hagi encarregat. Llavors, què dèiem? Per acabar d'explicar els criteris, la integració amb eines d'usuaris. Avui veurem el connector OpenSGC, que és una mica la punta de llança i el que ens està obrint camí a aquesta política d'integrar-nos en els fluxos de treball dels usuaris. També estem treballant per integrar les nostres dades en el Living Atlas d'ERRI, de manera que els usuaris d'ArcGIS tinguin disponibles les dades ICGC fàcilment. I com a criteri, les descàrregues de l'ICGC a través de web també per facilitar aquesta integració. Saben que són sense registre, que no es demana ni usuari ni password per facilitar, per eliminar barreres una mica. Llavors, ara passaré a explicar una mica el GeoSurvey d'ortoterritorial. Aquí estan les transparències. Intentaré explico una mica el cas d'ús que està previst o que pensem que pot ser útil aquest GeoSurvey i l'estructura, però ho faré sobre QGIS directament, perquè trobo que té més sentit. Llavors, per què
geoservei que ens permet, no? Ens permet tenir sempre la màxima actualització, perquè cada cop que ens connectem es llegeixen les capes disponibles. Si s'actualitza, apareix un any, surt un any, doncs cada cop que es connecta es llegeix. Té un accés eficient quan estem treballant en una zona de territori que no som capaços d'acotar en espai o en temps, projectes d'inspecció que poden afectar tot el territori i que no sabem la resolució a la que volem treballar o podem voler treballar a màxima resolució, doncs, com que només descarrega la zona que es veu a pantalla en cada moment, doncs és més eficient que possible i a més és estàndard OGC. Desavantatges que només funcionen online, això cada cop és menys un desavantatge perquè cada cop la connexió a internet és més ubiqua, però per alguns casos d'ús de gent que va a camp en zones més o menys remotes, doncs la descàrrega és l'única opció. O amb connexions de baixa qualitat o de més latència, pot fer convenient almenys la descàrrega. Un dels canvis, això no ho he esmentat abans, però un dels canvis tecnològics que hi ha hagut al llarg d'aquest temps també va ser la implantació del teletreball dintre l'administració pública. Això també implica que s'ha de mirar que cadascú tingui un accés a internet des de casa, que potser la connexió no és tan ràpida, que pugui accedir a les dades amb més o menys facilitat. Crec que hi ha hagut canvis també tecnològics de base en el departament, amb la plataforma transversal de dades, i que poden caldre uns ajustos, no en conec el detall, per garantir que l'accés és ràpid. Aquí a l'ICGC, la gent que treballa en raster, normalment el que fem és apropar la computació a les dades, per tant, treballant en escritori remot i treballant contra la xarxa interna de l'ICGC. No sé, potser després a les preguntes podem comentar una mica la situació al departament pel que fa a l'accés a les dades, però en principi els formats que generem són formats que haurien de funcionar de manera eficient fins i tot sota una xarxa lenta. Però és una d'aquestes altres variables que cal tenir en compte amb l'evolució tècnica que hi ha hagut en aquests anys. Llavors, el geoservei d'ordre territorial, ara sí ja, el que faré serà obrir el QGIS. Això és un QGIS més o menys net. Ho faig amb QGIS perquè en principi és accessible per tothom, és lliure de cost. Crec que el departament l'instal·len sense massa problema. I llavors, per descriure una mica, l'únic que he fet en aquest QGIS, que no està potser per defecte en el que tindrien, és instal·lar el connector OpenICGC, que és una cosa que recomanaria per totes aquelles persones que utilitzin dades ICGC perquè ja ho veurem facilitar la feina. Tot el que fa servir el connector són serveis estàndard, per tant es pot accedir d'altres maneres, però una mica facilita la navegació. El que he fet també és afegir, això es pot veure un moment, per si hi ha dubtes d'on treure. A la pàgina web d'Ortofoto Territorial, qualsevol producte a l'ICGC, fem un esforç perquè posant ICGC i el nom del producte estigui indexat a la web o surti un dels primers resultats a Google mateix, no cal ni cercar-ho a la web. Sempre el que recomanem quan es comença amb un producte és partir de la pàgina web perquè també fem un esforç que estigui no només documentat el producte, sinó que serveixi una mica de distribuïdora dels diferents canals d'accés que hi pot haver. En aquest cas, aquí mateix podríem veure el PMS d'Ortoterritorial, per si no se'n sap l'adreça, i copiar aquesta adreça i instal·lar-la, o sigui, i crear la connexió a QGIS o en el GIS en què es treballi. Utilitzo QGIS això, per facilitat d'accés. Llavors, si l'obrim, podem comparar una mica, fer una capa BMS, connecto, ja m'havia connectat abans, connecto al geoservei. De fet, podem veure allò que comentava, els geoserveis sempre utilitzaran la mateixa política de noms i això serà el nom del producte quan hi hagi el producte orto local que publicarem, pensem publicar aquest any.
doncs serà la mateixa URL amb orto local, la topografia territorial té la mateixa URL, aquí amb el nom del producte, topografia territorial, que allò que dèiem d'unificar criteris entre les URLs. No? Llavors aquí és el que parlàvem, no? L'estructura del geoservei. Aquesta capa seria la capa que esperaríem que fessin servir els usuaris que volen i usuàries que volen tenir la màxima actualització, perquè en aquesta capa es publiquen fases intermitges de procés del vol en curs. És a dir, ara de fet, vaig a afegir-lo i posaré... És el que dèiem, ara el que faré, dic que facilita l'ús un moment. De fet, no, deixeu-me tornar a començar. Primer carregaré això. El connector de QGIS, una de les coses que fa és facilitar la creació de projectes sobre l'àrea de Catalunya. Acabo de crear un projecte i al fer clic em posa una referència topogràfica i em canvia el sistema de referència a 2583, que és l'oficial. Llavors, ara carregaré el geoservei sobre això. Cap a... És una capa PMS, BMTS, provisional, no el que dèiem, afegeix. Doncs el que veiem aquí, encara que no us sembli, és una orto, però és una orto amb un estadi de procés molt primari, que després, no sé si heu vist el geoservei en altres anys, veureu que va canviant. Aquest és l'estadi més primari de tot, que són els fotogrames rectificats individualment. Ni tan sols hi ha un mosaic de fotogrames. Per tant, el que veiem aquí, en aquest nivell de zoom, és l'envolvent del fotograma, o sigui, cada footprint, cada petjada de fotograma sobre el territori, i no veurem l'orto fins que no ens apropem prou com per veure-la. No? I a mesura que anem fent zoom, doncs aquí apareix l'ortofoto. En concret, en aquesta fase no es fa mosaic. Dèiem, per exemple, aquí dèiem també que podem veure la informació. Aquí si faig clic, doncs sortiran tots els fotogrames que hi havia en aquesta zona, perquè si ens fixem n'hi ha diferents. Si fem zoom out, veieu que aquí hi ha enganxat una zona que té solapament de dues passades i més recordem que cada passada té un solapament també. Llavors, aquí són la informació de tots els fotogrames que solapen en aquesta zona, amb informació tant del nom de fotograma, per si després es vol buscar fototeca, com la data i l'hora del vol exacte. No? Aquest geoservei, en principi, els fotogrames apareixen en aquest geoservei un parell de setmanes des que s'executa el vol. Amb l'inici, en aquest inici hi ha una mica més de retard perquè hem esperat a tenir una mica més de dades per no publicar només una taqueta o només unes poques passades. No? Però a mesura que va avançant el projecte de vol, automàticament, a mesura que es cataloguen els fotogrames, doncs apareixen els fotogrames aquí. Això seria la capa provisional i sempre que si en els arxius de descàrrega veieu que surt un arxiu que posi la paraula provisional és perquè ens han demanat. Normalment els provisionals no els posem per descàrrega fins que no estan una mica més avançats, només estan al geoservei, però si hi ha demanda, de vegades el podem posar. Si apareix allà un provisional, doncs és aquest tipus de producte. Encara tindrà artefactes, però es pot... és el més immediat que podem generar. Llavors, seguiré carregant capes. El vigent, doncs ara en aquest cas el que fem és el que dèiem, és mantenir el nom de la capa i l'identificador de manera que un projecte GIS es connecti aquí i ara mateix en el resum sí que posem que és l'horta de 2024
primícia, hem publicat l'Orto 2024 aquesta setmana, encara no s'ha anunciat a tots els canals de distribució perquè encara queda alguna feina interna i algunes modificacions a fer a nivell de web, però en quant a dades, ja és l'Orto vigent, ja és la 2024. Llavors, doncs, per exemple, la podem afegir. També serà interessant i les retiraré per no anar obrint cada vegada. Aquesta seria l'Orto 2024, es pot comparar amb l'estat al 2025. He escollit aquesta zona perquè sé que tema sequera i tal, doncs és una zona on es poden apreciar canvis entre el 2024 i el 2025. Llavors, tornem al GeoSurvey. El que s'intenta és això, facilitar la comparació de les diferents sèries temporals. No? Llavors tenim el grup, està pensat sobretot perquè tingui protagonisme el primer nivell de capes, no? que en el fons són grups. L'Orto color vigent, en aquest cas, té la mateixa informació que l'Orto color 2024 i d'aquí enrere doncs, són les cobertures de cada franja temporal. En realitat, hi ha molts anys en què en el fons és només una orto, però hi ha dos casos en el que si es desplega el grup, l'usuari es pot connectar al grup directament i tindrà la informació organitzada d'aquesta manera, que creiem que és el que la majoria de persones vol. No? Però alguns casos, hi ha dos casos en què realment el contingut del grup pot ser diferent, que és, hi ha anys on tenim alguna millora sobre la cobertura. Per exemple, en 2020 es va fer una orto de la zona de Barcelona a 10 centímetres de resolució. Però si ens connectem al 2020, per un moment a Barcelona, fins i tot trec el topogràfic perquè vagi un pèl més ràpid. Si anem aquí, queda el mosaic fet de manera que no es noti, ja queda la zona de més resolució per sobre i simplement quan fem zoom a la zona de Barcelona veurem una orto de 10 centímetres. Que es noti que són 10, o sigui, aquí mateix. Veurem una orto de 10 centímetres, mentre que a les zones que la resolució és de 25 centímetres, doncs veurem la orto de 25. La idea aquesta d'agrupar, si això s'implementa una mica amb aquests grups, no? dintre del GeoSurvey. Un moment. La finestra es va movent. Es fa simplement una mica amb aquests grups. El grup ofereix com una versió simplificada de tot el territori, però si és d'interès, doncs es pot anar a obrir el grup i carregar justament la capa que interessa. O sigui, podem carregar només l'Orto de 2020. I això que fem per resolució, doncs també ho fem per als anys que agrupen cobertures incomplertes. No? Del 2008 fins al 2024 tenim una cobertura cada any. Més enrere, el 2008, tenim diferents cobertures i el que hem fet ha sigut veure com es podien fer agrupacions del territori que cobreixin, un moment, vaig enrere, que si no, no s'aprecia, que cobreixin tot el territori esmentant el rang d'anys. Aquí es veu. Com que són sèries de diferents anys, no estan igualades radiomètricament i es veu la diferència, però en tot cas els usuaris i les usuàries que els interessi poden escollir carregar només, per exemple, de 50 centímetres o sigui, tot el grup, tota l'orto agrupada per tot el territori o l'orto de l'any que tocaria. Aquesta seria una mica l'explicació de l'estructura d'aquest
GeoSurvey. També explicar una mica el que dèiem, no? Per facilitar una mica la navegació de tot això, a part que també s'implementa BMST en el connector de QGIS, el que hem fet ha estat, a part d'afegir tota la sèrie temporal que s'hi pot accedir directament, no? Ens podem connectar aquí i surt un menú que fàcilment, movent-te pel cursor, pot navegar per tota la sèrie temporal. En realitat el que està fent és carregar les capes del GeoSurvey per darrere, vull dir, no està implementant res més, però és molt més fàcil anar-se movent pel cursor o es pot arrossegar amb el ratolí, pel cursor és que és més ràpid. I llavors podem accedir a tota la sèrie, tant la infrarroja com la RGB que estem ensenyant ara. Com a curiositat, l'any 2022, si volem comparar, per exemple, tota la sequera que hi ha hagut, podem comparar l'orto provisional actual amb la del 2022, això és el pantà de Sant Antoni. La diferència és bastant considerable. El GeoSurvey el que permet és aquesta mena de navegació per la sèrie temporal per tot el territori sense acotar una zona determinada i arribant a la màxima resolució que tenim de cada zona en cada moment. Molt bé. Això seria una mica pel que faria el GeoSurvey. L'altra gran manera d'accedir a l'orto territorial, començo un projecte nou, accedir a l'orto territorial seria a través dels arxius, els formats o bé que descarreguem o bé dels arxius que tenim al DataCloud. En aquest cas, això és el DataCloud, o hauria de ser més o menys el que veieu vosaltres, o alguna vista del que veieu vosaltres, que és els dataclouds de l'ICGC sempre estan organitzats, o intentem que sempre estiguin organitzats també de la mateixa manera. Un altre cop el tema de l'acrònim semàntic que identifica el producte. Llavors el primer nivell de subdirectoris és el format en què es pot accedir en aquest producte. En aquest cas, a més, tenim allò que dèiem abans de vigent. Aquests són apuntadors als últims arxius finals, acabats, que publica l'ICGC cada any. En aquest cas, per exemple, puc obrir el format SW i l'IRC perquè no sigui tan avorrit. En aquest cas, seria és una orto idèntica, ho podem comprovar a la IRC 2024, però aquest nom es mantindrà estable i pels usuaris que vulguin incorporar-ho en els seus projectes i que quedin actualitzats automàticament, doncs seria el cas d'ús a fer servir. Això, la idea és aquesta, són formats, això s'està accedint en aquests moments, com en teoria podeu accedir vosaltres, des de la xarxa. Jo també ho estic accedint per xarxa, no ho tinc al meu ordinador, i l'accés són formats que estan optimitzats per poder-se llegir per xarxa i, per tant, no s'espera que algú es descarregui els 128 gigas en local. Si per necessitats convé, ho poden fer. No ho limitem més enllà de la durada de la connexió que permeti la xarxa en aquell moment, però és possible que si algú s'ho prova a descarregar des de casa, es talli. Però és que en principi no creiem que sigui necessari fer-ho, perquè en el fons carregar un arxiu d'aquests és gairebé com connectar-se a un GeoSurvey per l'estructura de l'arxiu, perquè té les piràmides incloses. I amb l'avantatge una mica també que
QGIS o el GIS que sigui ho tracta com un arxiu i per tant es poden fer operacions raster. Per exemple, puc anar-me'n aquí i fer una extracció per si em calgués descarregar-ho. O sigui, també ens trobem moltes vegades que hi ha gent que utilitza QGIS, com que és gratuït i hi ha aquestes eines que faciliten l'accés, pràcticament l'utilitza com un gestor de descàrregues desktop una mica i fan les descàrregues a partir de QGIS, encara que després agafin aquella orto que s'hagin descarregat i treballin amb el que sigui, amb MicroStation o amb AutoCAD. Llavors, una cosa que es pot fer a QGIS és fer un retall això per tenir la descàrrega del producte, no? Això és QGIS estàndard, no té res a veure amb el connector i altres GISos doncs, ho faran d'altra manera, no? Però aquí, exacte, hi ha un que això s'ha de saber, no? Hi ha un paràmetre que indica la mida de píxel de descàrrega, que és resolució de destí, aquí li poso 10 metres perquè vagi ràpid. Estic descarregant una zona que és la zona de pantalla a 10 metres i en comptes d'un arxiu temporal ho descarregaré en aquest arxiu out.tif. Sí, sobreescriuré i li dic executi i ha trigat això a generar... Clar, és que potser m'he passat de ràpid, però he dit una mida de píxel de 10 metres, doncs aquesta seria l'orto que m'ha descarregat. Ara en la presentació no m'interessa que se m'encalli el QGIS, però vull dir, cadascú pot fer les proves que vulgui, descarregar-se en la resolució que vulgui, la zona que vulgui, en principi. L'únic límit és el que aguanti la xarxa i la connexió. Això amb eines estàndard de QGIS. Però també crec que val la pena esmentar dues coses més que potser la gent no coneix. De cara als usuaris, quan es té accés per VPN en aquests formats, potser no afecta tant perquè es pot arrossegar, com hem vist, l'arxiu directament a QGIS, però hi ha un altre truc que pot anar bé saber, amb QGIS i entenc que altres GISos tindran la seva manera també, que és, i que potser a algú li és útil quan està a casa, que és, aquí per exemple tenim l'accés a tots els arxius, no? La descàrrega des de la pàgina web. Per variar una mica, en comptes del SWAGAFU o el GeoPackage, aquí, jo no esperaria, no és el cas d'ús esperat que algú faci clic i es descarregui els 300 gigas o el que ocupi cada orto, però el que sí que podem fer, des de casa almenys, el que sí que podem fer és quedar-nos amb l'enllaç, aquí copiem l'adreça, i llavors a QGIS li podem dir carregar una capa raster, afegeix una capa raster, i en comptes, m'ha quedat la prova que he fet abans, l'enganxem aquí, no? Però en comptes d'escollir fitxer, escollim protocol. I li enganxem l'adreça que hem copiat. Llavors, com que són formats que estan optimitzats per llegir-se per xarxa, quan l'afegim, doncs tenim l'orto que hem vist abans. Aquesta és una orto de 1975 de 15 centímetres de la zona de Catalunya, que també està... de la zona de Barcelona, perdó, que també està integrada dintre del geoservei d'orto territorial. I que és una orto interessant. Però la idea és la mateixa, o sigui, QGIS això ho tractarà com un arxiu més, encara que ho estigui llegint per HTTP, per tant, quan s'està teletreballant i tal, pot ser un bon recurs a tenir, si no tenim accés en aquell moment al Data Cloud, no? I podríem fer el mateix, podríem descarregar aquesta zona, com hem fet abans, ara no ho faré. Llavors, aquesta manera de descarregar, que en el fons és carregar la imatge i utilitzar les eines estàndards del GIS que s'estigui utilitzant, doncs seria una manera d'utilitzar-ho. L'altra opció que tenim és utilitzar, potser pels usuaris
la ciutadania en general, per a usuaris no tan tècnics, que no pels usuaris del departament que tenen accés al Data Cloud, però va bé saber que existeix. A la pàgina web mateixa també tenim accés al descarregador, que és aquesta aplicació que permet descarregar els diferents formats dels diferents productes de l'ICGC. No m'hi entretindré gaire perquè entenc que ja la coneixen, en tot cas l'ús és com molt intuïtiu, el que et deixa escollir una zona depenent, que a més a més es posa verda o vermella, en funció, està limitat per àrea, perquè clar, aquest geoservei, aquesta aplicació està pensada per la ciutadania en general, que pot tenir molt més tràfic que no pas alguna cosa que és només pels usuaris del departament, i per tant ens interessa una mica limitar els recursos que hi dediquem perquè no es facin cues, perquè no es tombin els servidors, etc. Llavors, la zona que permet descarregar està limitada per espai i que depèn, òbviament, de la resolució de la zona demanada. Una mica la premissa que normalment es vol treballar amb una zona petita a màxima resolució o una zona més gran a una resolució menor, que al final és la hipòtesi que hi ha amb les diferents sèries o que hi havia amb les diferents sèries de l'ortofoto. L'ús és molt fàcil, puc intentar descarregar un exemple, però no m'hi entretindré més. Vull dir, simplement s'escull el rectangle, s'escull el format, es fa clic a descarregar i reduir l'àrea, a descarregar. Sí, sembla que hi ha algun problema amb l'aplicació aquesta. Imatge. Això ens ho haurem de mirar. Això ens ho haurem de mirar. Bé, doncs ens ho mirarem, perquè no sé si això es fa sovint i funciona, sembla que alguna cosa avui no està funcionant bé. Sí, doncs res, això és un error de l'aplicació i no hauria de passar i ho arreglarem l'abans possible. Però a banda d'aquesta aplicació així de més d'ús d'un públic més general, des de QGIS, per usuaris més tècnics, també tenim, a part de carregar l'orto sencera i fer el retall que es vulgui, també tenim el connector de QGIS que ens deixa retallar la zona que toqui a través de les eines aquestes de descàrrega. Fer-ho així té l'avantatge que es poden descarregar també les dades històriques, no? I també permet alguna funcionalitat una mica més avançada. Per exemple, torno a carregar un projecte perquè quedi net. I aquí. Em vaig a la zona anterior. I el que puc carregar, per exemple, si algú volgués descarregar-se un full encara, perquè sap l'identificador de full i vol comparar amb algun històric que tingui ja descarregat, això es pot fer amb el connector de QGIS a través de l'opció que ensenyaré ara també. Per exemple, el que podem fer és carregar el tall 5000 com a referència dintre del projecte. Podem escollir, per exemple, si volem aquest full, que és la zona que vèiem abans, podem escollir aquest full i llavors en descàrregues podem descarregar, per exemple, la infrarroja històrica. Ara mateix, aquesta és l'aplicació, l'app Downloads web encara no permet descarregar la sèrie històrica, però el connector OpenICS sí. Llavors, podem escollir
abans hem vist el 2022, no? Crec. Exacte, el 2022, 20... És que faré 2,5 metres perquè vagi més ràpid, perquè no sé, quedi encallat. I en comptes, aquí podríem escollir l'àrea, però també li podem dir, i això és interessant per les sèries històriques, li podem escollir polígons seleccionats en una capa. I com que tinc seleccionada la capa de talls aquest polígon, el que farà serà descarregar aquest límit. Això demana com vol que es digui. I l'ha carregat al zoom anterior, per exemple, no? I el tenim aquí. Aquest tipus de descàrrega per polígon de capa seleccionada és interessant quan es treballa amb sèries històriques, perquè si volem comparar, si dibuixem per àrea, és molt difícil que 2 vegades dibuixem exactament la mateixa. Potser tampoc cal que sigui la mateixa, però si volem que sigui exactament el mateix polígon, ara podria descarregar això de l'orto, per exemple, la infrarroja vigent, la mateixa resolució i amb el mateix polígon i em descarregaria, em permet comparar exactament la mateixa zona. Val. Això seria pel que fa a les eines de descàrrega, simplement veure quines altres, potser val la pena veure quines, totes aquestes descàrregues van a buscar l'orto territorial, el producte orto territorial. Puc agafar la vigent, simplement repassar una mica. Hi ha totes les opcions de descàrrega. La més habitual és la descàrrega per àrea. Aquí el que puc fer, hem vist la de polígons seleccionats per una capa. De vegades, si hi ha diferents polígons, es pot fer el rectangle mínim contenidor dels diferents polígons d'una capa, per si es vol. Tenim taques disperses i volem l'orto de tot plegat, també ho permet. I municipi i comarca, això depèn de la resolució, no ho deixarà descarregar. I també està pensat més per topogràfics i tal, però es pot descarregar a partir de divisió administrativa també. Faré una prova per àrea. Hi ha àrea dibuixada i àrea que es pot clavar les coordenades, si es vol, perquè sigui exactament la mateixa l'envolvent del rectangle contenidor. No? Aquí, doncs, per àrea, és com la manera més intuïtiva. Retallo només aquesta part perquè sigui més petita, però seria el mateix. És el que dèiem. Això va a una cua de peticions i es pot trigar un temps depenent de l'àrea que es demani i de lo saturat que estigui el servidor en aquell moment. Però sempre hi ha el balanç entre temps i resolució, entre temps de càlcul i resolució. Aquest cop l'he descarregat això, a 25 centímetres, que és la màxima resolució d'aquesta zona. Val. Doncs aquesta seria una mica les diferents maneres d'accedir i descarregar l'ortofoto. Bàsicament, hi ha poc més a explicar d'accés a la informació. El que sí que m'agradaria és acabar una mica la presentació esmentant algun altre producte alternatiu que potser té a veure amb l'orto territorial, però potser pot ser més indicat depèn del cas d'ús, no? Com serien, si torno a la presentació. A la presentació està explicat tot l'estructura del geoservei i tal, i que la descàrrega i tal, però si després la distribuïm doncs va bé com a punts, però
però en el fons és el que he ensenyat interactivament ara. Alternatives, doncs mapes base, que és un producte això pensat per integrar-se com a basemap tant a projectes de GIS com a projectes web, sobretot perquè la infraestructura que hi ha darrere suporta més càrrega. Llavors, com el cas d'ús que seria una mica de posar una orto en el fons per orientar-se, té més sentit utilitzar aquest producte, sobretot perquè, a més, una de les capes és l'orto híbrida, que el que fa és dibuixar la toponímia i algunes infraestructures sobre del mapa que permeten orientar-se millor sobre el territori. Llavors, hi ha aquesta funcionalitat de tenir l'orto per interpretar el territori, però també saber-se localitzar o saber-se orientar dintre i veure on estem, doncs pot ser interessant. En aquest moment tenim una incidència també amb Geomèdia, sabem que hi ha problemes per connectar-se a aquest GeoSurvey amb Geomèdia, estem treballant per resoldre-ho i creiem que trobarem una solució aviat, però va bé saber que aquest GeoSurvey existeix al marge del d'orto territorial. La capa d'informació seria la vigent, no? De les que hem vist abans, sempre seria la vigent, és a dir, la més acabada, l'última més acabada, l'última sense artefactes o més retocada. Ha acabat tot el procés de producció. I un altre producte interessant d'ortoimatge de l'ICGC és la Orto Sentinel mensual. És una ortosatèl·lit amb molta menys resolució, de 10 metres de resolució, però es publica tant en RGB com en infraroig i aviat es publicaran índexos a partir d'aquesta orto NDVI. Llavors, l'ICGC el que fa és, per totes les passades, sabem que el satèl·lit Sentinel-2, en aquest cas que és l'òptic, va fent passades sobre el territori de Catalunya i en fa, doncs, depèn del mes, 2, 3. Llavors, el que fa l'ICGC és fer un mosaic per totes les imatges que cauen d'aquell mes amb el millor mosaic possible, que vol dir, en bona part el que vol dir és que sigui el més lliure de núvols possible i d'altres artefactes. També es fa la correcció atmosfèrica d'una manera que està optimitzada per Catalunya, però el mosaic sense núvols, si una zona queda tapada per núvols i en la següent passada doncs, està visible, doncs el que es fa és minimitzar la cobertura de núvols. Llavors té 10 metres de resolució espacial i la gràcia està en que es publica una orto cada mes, no cada any com es fa amb l'orto d'alta resolució, i per tant permet fer comparatives, doncs, per exemple, això de la fenologia dels camps es pot comparar doncs, un febrer contra un febrer, un maig contra un maig de l'any passat i es poden fer les sèries històriques amb una temporalitat doncs, més interessant o més apta per segons quines explotacions. En aquest cas, el format seria un Cloud Image GeoTIFF i existeix també un catàleg per la gent que fa teledetecció, és més o menys estàndard, que se'n diu STAC. El Cloud Image GeoTIFF és també un format que permet la consulta a multiresolució, o sigui que porta les piràmides incloses i, per tant, permet un accés eficient. Aquesta seria una alternativa. I dintre de poc, aquests propers mesos, encara no puc donar una data exacta, però el que sí que tindrem serà el producte d'orto local, que són les ortos de 10 centímetres que s'utilitzen per volar els projectes de topografia local, el referencial topogràfic local. Per tant, no tindrà cobertura de tot Catalunya homogènia, però en les zones urbanes tindrem una orto de molt detall, de 10 centímetres. Doncs, no sé si he anat molt ràpid. En les transparències, que suposo que es podrem posar a la vostra disposició, hi ha enllaços, hi ha està explicada l'estructura del GeoSurvey de les descàrregues i, no sé, per part meva,
resto això a la vostra disposició per resoldre els dubtes que calguin i sobretot si ens interessa saber qualsevol experiència d'ús del producte que no... qualsevol dificultat que hagi sorgit, doncs tenir una mica de retorn per saber com podem ajudar-vos a utilitzar aquest producte que creiem que és molt potent. No sé si hi ha preguntes, comentaris, dubtes, poden sortir ara o més endavant. Teniu el meu contacte, suposo que sabeu per quins canals heu de fer arribar les preguntes per si les voleu fer centralitzar internament. Però el correu que heu rebut la convocatòria, crec que si teniu preguntes més endavant les podríeu fer arribar. I si no, ja vam reservar una mica més d'espai del que creiem que seria necessari, una mica per poder atendre preguntes. No sé si no n'apareixen. Aviam. Veig que no n'hi ha, doncs en principi per part meva res més. Qualsevol dubte que sorgeixi més endavant, doncs restem a la vostra disposició. Doncs res. Molt bon dia i bon cap de setmana i bon pont. Ups, hi ha alguna cosa? Això, doncs moltes gràcies. A reveure, que vagi bé i bon pont i bon Sant Joan. Ànim!